Bé, doncs seguim, ja sabeu, així que hem parlat ara fa uns instants amb Bovarla. Ràdio Vallès ha fet tota una reestructuració de la programació habitual. El Val ens ha parlat de totes aquestes mesures. El tindrem aquí i l'equip de govern contínuament al llarg d'aquests dies. De matí, si fa falta, al capvespre el tornarem a tenir aquí. I bé, ja sabeu que nosaltres hem fet una reestructuració de la programació. Farem també aquests dies programes específics, els volem entretenir també, no crear sempre situació d'alarma on anirem donant informació i idees de què fer a casa al llarg d'aquests 15 dies que com a mínim és el decret de l'estat d'alarma. Però bé, això té unes conseqüències, s'ha de provocar conseqüències a nivells d'ansietat mai vistos, és el que comentàvem la gent així a nivell particular. Mai m'ho pensava, mai pensava viure una situació així, no sabem què ens passa. Però bé, si voleu saber quines són les estratègies avalades per la ciència per afrontar aquesta situació, avui encetam un programa que en principi la seva duració ara ens ho explicarà el professional que ens l'oferirà, serà mentre duri aquest estat d'alarma. És un programa per parlar un poquet de les estratègies avalades per la ciència per poder dur de la millor manera aquesta situació i ens explicarà un poc les eines per sortir-ne més fàcilment. I per això, José Luis Reig, li hem de donar la benvinguda, bon dia, gràcies per venir. Bon dia. Bon dia. I bé, gràcies sobretot per oferir aquest programa. Tu ja veies que tindríem aquesta situació com a professional i ja me'l vares plantejar a finals de la setmana passada realitzar aquest programa. Abans de començar, recordaré als oients un poquet el teu currículum, el resumirem un poc. José Luis Reig, ets psicòleg clínic, especialista en psicologia de la salut, amb màsters i postgraus a diferents universitats d'aquí de les Illes, però també de fora del país. Investigador en neuropsicologia clínica en el Departament d'Evolució i Cognició Humana, EVOCOC, de la Universitat de les Illes Balears. A nivell privat crec que les consultes estan saturades. Avui és un plaer i t'hem d'agrair molt que públicament i de manera altruista vulguis oferir aquest programa a tota la ciutadania de Pollença. Un poquet, si vols, ens pots explicar la idea que te va fer pensar fer un programa així per als oients. Bé, bon dia. Bon dia i gràcies sobretot per donar l'oportunitat de poder oferir aquest servei des d'aquí, a vosaltres a la ràdio i a l'Ajuntament, que Ubalda va estar molt d'acord i molt content de fer aquest tipus de programes i únicament, com tu mateix has dit, durarà el temps que duri l'estat d'alarma. Després ja qual és la seva... Que ja diuen que seran més de 15 dies, Bé, dependrem les vegades que siguin necessaris. Bé, per aquí, per començar, el que farem serà, en principi, explicar un poquet els processos que seguim en aquest estat de crisi, un estat de canvi, un estat de tal vegada de que on anem d'aquesta zona de confort que tenim, un lloc que tal vegada ens posen a través de la situació estatal de crisi que és allà on no volem estar tal vegada, o bé no ens creiem que no volem estar, ara en parlarem, que tal vegada és una oportunitat. I bé, se tractarà de xerrar sobretot dels processos psicològics i de quina manera a la nostra, en família, en els infants o en nosaltres mateixos els podem manejar. De moment, en principi, avui el que farem serà aquest tipus de psicoeducació, que és molt important, ja sabem que la informació dona poder, de veure com sorgeixen aquests processos i al final del programa podem donar una sèrie de pràctiques. S'ha de dir que això no és mindfulness, malament estem tan relacionats... Pollença, municipi mindful. No és mindfulness, sinó que és una cosa que té a veure amb la situació d'alarma que en aquest moment estan vivint. Ens informarem totes aquestes eines avalades per la ciència com a psicòleg clínic i bé, no sé si potser un poquet per començar, recordem que aquest programa s'estructurarà mentre duri aquest estat d'alarma. Exacte. I el que poden dir, perdona, és que ens agradaria molt que els oients tinguin interacció, que telefonin, i per això obrim les vies, ja ho hem fet abans amb Bovarla,
a veure si vos animeu a fer aquestes preguntes que a vegades circulen a través de WhatsApp i les xarxes socials, teniu aquest dubtes i d'aprofiteu aquest fil directe que teniu en Ràdio Pollença. Les vostres preguntes, evidentment, seran anònimes, no passeu pena, i bé, podeu telefonar al 971 53 54 55. Si voleu entrar en directe podeu entrar, si no, Ana Maria vos recollirà la vostra pregunta. Podeu escriure a radio@jpollenca.net, també missatges al Facebook de la ràdio. Teniu aquests diferents canals i aprofiteu, ja que tenim aquest professional aquí, per donar-nos aquestes ajudes. I tal vegada potser també seria interessant que tinguéssiu a prop un paper i un boli, perquè... Molt bé, bona recomanació. Tal vegada així les coses que anem parlant, potser avui no sorgeix la qüestió, però si aquesta qüestió pot venir que demà o un altre dia la podeu resoldre. Penseu que no hi ha qüestions errònies, penseu que l'única qüestió errònia és aquella que no se fa, i que les qüestions que vosaltres doneu serviran a molta gent que tal vegada en aquest moment no sabeu capaç de fer-la, o no en té ganes o no pot perquè està conduint o està fent una altra tasca. Per tant, gràcies a les persones ja hem pensat que donaran el seu granet d'arena, que això és molt important, ja ho he dit Ubalda, que aquí ho hem de fer entre tots i junts, de la manera que podem arribar a vèncer en aquesta crisi. El programa es tractarà d'aliviar el sofriment a les persones i donaran aquestes pautes per fer-ho. Per tant, serà un programa totalment pràctic. I l'estructura del programa serà aquesta de psicoeducació sobretot, amb l'ansietat anticipatòria, que suposa que aquests dies ja han començat a sofrir, que té a veure l'estrès, té a veure amb aquelles emocions que tal vegada sorgeixin i no saben com l'han de manejar, i cada dia hi haurà una petita pràctica, i aquesta pràctica anirà... Avui farem una pràctica molt senzilla, poden fer els infants. Sí, els infants poden escoltar aquest programa també, vull dir que estiguin, si teniu infants a prop, que escoltin aquest programa, que tenen molt de temps ara per fer coses. Exacte, inclús aquestes pràctiques les podeu fer els infants, perquè això els ajudarà molt també, si han d'estar molt atents dins seva i se posen nerviosos, perquè el melós i per donar-los unes pautes que en aquest moment tal vegada han d'aprofitar, coses que potser no podíem fer abans a la família i ara ho han d'aprofitar. I després també pensava que no és un programa de mindfulness. Ara ja totes les persones que saben fer aquestes tècniques a través de tots els cursos que hem fet aquí a Pollença els poden utilitzar i aniran molt bé. Molt bé. Primer, si voleu, començarem. Ja tens una mica de guió, perquè si no anem per les bardisses. I tens passa ràpida. Començarem per les recomanacions que se donen des del Col·legi Oficial de Psicòlegs d'Espanya en relació a tots els col·legis de psicòlegs que hi ha a les comunitats. Quan van enviar ja unes pautes tot d'una que se va decretar l'estat d'alarma i ja se va venir aquesta situació? La setmana passada, que és el que tu me demanaves, ja ens van començar a donar pautes de servei públic, és a dir, de l'altra manera que nosaltres donàssim el nostre servei a les persones que ho necessitassin, i les pautes concretes que se van redactar aquest cap de setmana les van passar avui i tenen a veure el que vos diré, el que vos aniré donant. Bé, començam a la informació, a l'aspecte informatiu. És molt important que vos informeu. És molt positiu, però sempre s'ha de fer a través de canals oficials. Això jo suposo que vos ho han dit moltes vegades, però repetim perquè és molt important. Han de ser oficials i contrastats. La sobreinformació no és massa bona perquè de qualsevol manera el que fa és que aquest estat d'alarma s'estengui i afecti les emocions. Per tant, hi ha d'haver un tipus d'informació, però no sobreinformació i, sobretot, no compartir la informació que no està contrastada. És a dir, entre tots hem de pensar que totes aquestes informacions que no sabem d'on venen no les compartim fins que no la contrastam en els canals oficials. Després, això dit la llar, ja s'ha d'evitar parlar permanentment del tema. Ja sabem que és difícil parlar d'això, perquè dins el cap ara només tenim això, perquè és una cosa molt novedosa i tot, però amb el temps va donar en compte que no és tan important parlar-ne, sinó que s'ha de dir o s'ha de donar un missatge positiu. Un missatge positiu és que és una situació d'alarma, de crisi, per tant, dins la crisi, com totes les que hem sofrit, tant personalment com globalment o socialment, dins cada crisi hi ha una part que és positiva, que és la part de creixement personal.
molt important que se pot treure de profit d'una crisi, no? Exactament, totes les crisis. De fet, de dir personalment, me'l vaig veure la primera dent, no? Fins que després vam entrar i vam entrar en una paret nova. Tot això són crisis de que, de manera, mos han fet que desenvolupem la nostra personalitat i així com som. Aprofitar aquesta crisi de qualque manera. Jo sé que ara, de vegades, és complicat d'entendre, però amb el temps donen pautes per això, per confiar en aquest positivisme que és el que hem de donar, sobretot a les persones que estan al nostre voltant. No? És a dir, és bo per vosaltres, per cada un de nosaltres, això és un missatge de lo que dèiem egoisme proactiu. És a dir, si nosaltres estan bé, si estan tranquils, si estan relaxats, si estan contents de qualque manera, malament sigui pot difícil, farem que els que estan de vora els donarem aquesta part positiva. No? Hem d'intentar primer de tot estar bé nosaltres, però després poder-ho donar a nosaltres. I si aquesta convivència està relacionada amb una convivència que no estem acostumats, és a dir, que estan dins casa, treballada amb moltes de persones que normalment no hi són tots junts, encara és més important. No? Això són recomanacions, ja us dic, que venen del col·legi de psicòlegs oficial. Per tant, evitar escampar rumors i informació poc fiable. Això és un punt molt important. Ja sabem que avui entre les xarxes socials, WhatsApp i demés, seria molt fàcil estendre més encara que el coronavirus, estendre aquest tipus d'informacions i seria molt negatiu. Si els infants demanen, és molt important que hem de procurar tenir-los ben informats, en el sentit amb explicacions com a natural a cada edat, entenedores, adaptades al seu nivell, no? I comprovar sempre quina informació tenen ells sobre el coronavirus, demanar-los-hi. A veure si aquesta informació és realment correcta o si no és correcta i si està desvirtuada perquè potser ho han vist per WhatsApp, han vist aquestes coses. Està constantment, sobretot als infants. Però no els hem d'enganar, els hem de dir la realitat el que hi ha, adaptats a la seva edat. Exacte, sí, així. I sobretot saber quina informació tenen ells, és a dir, si tenen una informació que és realment fiable i contestada o no, això és molt important. No s'ha de mentir, evidentment, i abans de donar nova informació, abans no reaccionar amb aquesta nova informació, és a dir, antes contrastar. Contrastar aquella informació i després donar-los-hi. De manera que tota la informació que els vengui fiable. Passam a un altre punt, si us pareix. L'organització de casa, que és un poc complexa. I tant, no? Per exemple, la logística domèstica. És molt important tenir una estructura d'aquesta logística domèstica. Per què? Perquè cada qual ha de tenir i s'ha de responsabilitzar d'unes tasques específiques. Ja sabem que, de qualque manera, la dona treballar té, encara avui en dia, treballar no dura molt de temps, però encara té el pes més feixull de les tasques de la casa. No? I ara el que hem de fer és intentar, ja que tenim aquesta oportunitat, donar una passa més amb aquesta combinació. No? I per tant, s'han de responsabilitzar tant homes com dones, com nins, en les seves pròpies tasques. Per exemple, si els nins s'han de fer el llit, han de començar a fer el llit, per exemple, és un exemple. Serà el moment de fer aquesta reestructuració, no? Sí, i això, allò que estan parlant de que tal vegada, ens donarà aquest creixement personal i la crisi. La part positiva. Exacte. Ara estan creant uns hàbits, ja sabem que els hàbits, tal vegada creant moltes vegades hàbits disfuncionals que no són massa bons, no? I ara hem d'intentar, ja tenim intent, de crear aquests hàbits més funcionals, més bons. No? Per tant, amb aquesta organització en casa, aquesta logística domèstica és molt important. I una cosa molt important és que no donis res per suposat. Parlen. El que no se diu, no se sap. Parlen d'una manera tranquil·la i sossegada. Per exemple, i nosaltres avui ja donarem aquesta tècnica, la tècnica de que antes de reaccionar a aquella emoció que potser estàs avorrit, o estàs un poc empipat, o tens un poquet d'angoixa, i què fas? Els que estan de vora són els que reben. Aquestes discussions de parella, discussions familiars que ara s'augmenten, no? Exacte, s'augmenten per aquesta reactivitat emocional, que és el que avui parlarem. Aquesta reactivitat emocional és el que ens diu, moltes de vegades, que nosaltres ho psicòlegs parlant com a conducta d'evitació. És a dir, jo no manejo la meva emoció i el que faig és que la projecto cap a una altra persona. I en aquella persona no li vull fer mal, sinó simplement és una manera de poder evitar la meva pròpia emoció. No? Nosaltres el que ensenyarem és que aquesta emoció, el que hem de fer és primer de tot pensar
i després reaccionar. Però això vol de fer, vull dir, vol de dir i mal de fer. Ara miren com ho hem de fer, això. De manera que la reactivitat emocional la podíem manejar. Hi havia un gran neurocientífic que dilluns passat, avui no, la setmana passada, va fer un article en El País molt interessant, és un neuropsicòleg espanyol, ja està a la Universitat Autònoma, ja és una persona major, però el titular d'aquest article científic deia perquè la raó surgi, dona temps en el cervell. És a dir, no reaccionis tot, dona mil·lisegons, no necessari més, però dona temps. Se diuen compte fins a 10 abans de... Exacte, el de sempre, no hem inventat... Perquè el 10 no basta. Sí. I a vegades menys, si estàs acostumat, si creus que vegades... Després, dins de l'organització de la casa hi ha un altre punt molt important, que és respectar els espais diferenciats. Tots necessitem un nostre espai íntim. No cal que estiguem sempre junts, sinó que anem, de qualque manera, tenint un nostre propi espai dins el nostre sistema. Aquell espai que és nostre i de qualque manera tenim aquella petita intimitat per poder relaxar-nos, per poder pensar, per poder pillar un crici o un pillar, etc. Aquí hi ha un factor, no? Depèn del tamany de les cases. Hi ha gent que viu a pisos molt petits, hi ha gent que té la sort de viure en una casa gran en jardí i té un paquet d'espai per sortir de fora i tot, però algú que està dins un pis petit, tot això encara se magnifica més, no? Sí, un pis petit, espais petits. Sí. Però ja igual teniu el seu propi espai. Això és molt important. Trobar-lo, no? Trobar-lo, sí. Treballar d'un pis de 50 metres, si són 5 persones que estan vistent allà, és difícil, però se pot crear aquell espai. Allò és el meu tento, la meva zona de seguretat, no? Això és molt interessant. I quan hi ha molta gent que tingui corral, ja no poden ni parlar-ne. És molt important que surtin, que respirin aquest aire tan puja d'animada, perquè clar, ara ja no hi ha tanta contaminació. Està clar que a Pollença no passa això, no? Però ara un dels beneficis d'aquesta crisi, precisament, és que la contaminació ha baixat molt en totes les ciutats. I això és un aspecte molt positiu. La circulació ha baixat moltíssim. Molt positiu, no? Després, si tens infants al teu càrrec, tracta de trobar activitats per fer junts. I això no tenim temps, d'aquest temps de qualitat, quasi mai d'estar amb els nostres infants, no? És molt mal de trobar, i ara tenim aquesta possibilitat. És una oportunitat per invertir en aquest temps de qualitat i el que és la televisió, la tablet i tot el que està relacionat amb això, acotar-ho a el que s'estava acostumat abans de l'estat d'alarma. És a dir, no incrementar-ho, perquè després crearà uns hàbits que serà molt difícil de tornar una altra vegada a recuperar. Ja sabem que si a l'infant li donem una hora més de tablet, després per llevar-li molt veurem després. Un altre punt important és establir rutines. No sé si va bé, no? Mos queda mitja hora, no sé, tu tens el guió, mos queda mitja hora. Si ja avui potser donen un petit més de... Crec que són importants aquestes pautes, no? Establir rutines i construir una estructura per complir aquestes rutines. És a dir, si per exemple has de treballar a casa, estableix també un lloc en condicions òptimes de llum, ordre i calma, sobretot. A vegades això també se mos oblida i agafam l'ordenador i mos anem en un menjador allà on hi ha, si hi ha un nin, si potser estan mirant la tele o tal. És molt important que aquest moment també l'aprofitem, que hi hagi aquest lloc en condicions òptimes de fer feina. Perquè d'aquesta manera la feina mos reforçarà. Hem perdut reforçadors, un reforçador és el que te recompensa, tal vegada anar de fora a fumar un xillarro estaria mal fer, però anar a beure un tassó d'aigua o fer un cafè, aquesta recompensa no la tenim, per tant hem de agafar reforçadors nous que podem trobar dins d'aquest estat. És molt interessant també. Ja que no podeu estar amb els vostres amics, tal vegada parelles que estan lluny o familiars o veïns, tal vegada no vol dir que no podeu estar en contacte amb ells. Podeu fer videoconferències, enviar missatges, telefonar-los, i això vos sentireu menys aïllats i més a prop d'aquestes persones. Tal vegada hi ha un temps per poder cridar a aquell familiar que havia de cridar tota la setmana i no ha pogut. Sobretot aquelles persones tal vegada majors i que no estan de vora vosaltres, que no estan al vostre càrrec i que en aquest moment ho agrairan molt. I vosaltres també. Si fem servir l'ingeni,
també el que farà serà que fa aquesta recompensa. La recompensa de qualque manera que estan cercant amb aquests reforçadors que hem perdut. Per tant, hi ha un quid pro quo. D'aquí, d'una manera, el perdem i d'allà l'anem recollint. I l'ingeni ens donarà aquest reforç. És a dir, pluja d'idees, per exemple, a les persones de voltants, nins, sobretot, i jutjar. Jutjar molt, amb molt bon amor. Si mos han de tirar per terra amb infants que cap allà no tinguin 3 o 4 anys, sinó que ja en tinguin 12 o 13, no passa res. Si a casa hi ha trastos per tot, han de tenir paciència. Han de jugar i han de... Exactament. Això seria la idea de treure la millor versió de nosaltres mateixos, ara que podem, ara que tenim temps i que podem pensar. Tot aquest que mos queixàvem de l'estrès que duien de no tenir temps de res, de no tenir temps d'estar amb la família, ara tindrem temps. I segurament, tal vegada, jo ho espero, no tornen a tenir un temps de qualitat així amb molt d'anys o molt de temps. Per tant, ara és un regal que ens han fet. De la part positiva. De qualque manera tenim aquest regal. De que hi hagi problemes, bueno, ja sabem que tot tenim els nostres problemes referents a això, no? És molt important que segueixen totes les recomanacions i mesures de prevenció que han de tenir les autoritats. Això és vital. I això també et farà sentir millor. Psicològicament és molt important que te sentis part d'una lluita en comú. Una lluita en comú contra el nostre enemic, que sabem tot quin és, no? I no prenguis més precaucions de les necessàries. Que no m'expliqueu. Això pot arribar a distorsionar el que és la part psicològica que té que veure. Si fa les prevencions, ja les autoritats competents ja te diuen les prevencions que has de fer, exactament les que has de fer. Si tu en vols fer més, ja t'ha liat pitjor, és com si fessis menys també. Per tant, fer només les necessàries. Però t'obsessionis, no? Exactament. Ja no volia dir això, però tu ja ho has dit. Ja ho he dit, pensat en rentar-te les mans, te'ls has de rentar, però no has d'estar tot el temps en de bany obrir foc. Exactament. Això ens pot crear un tipus d'hàbit que tingui que veure després en la nostra salut mental quan això passi. Nosaltres estem intentant aprofitar al màxim aquesta situació, però no l'hem de patologitzar, és a dir, no hem de fer que això sigui algo complexa i tal vegada que sigui massa exagerat, sobretot per als hàbits posteriors. Per exemple, en 15 dies se pot arribar a crear un hàbit. L'hàbit se crea més o manco entre 60 i 100 vegades que repeteixes una cosa. Està comprovat científicament. I si tu te rentes les mans més de 60 o 100 vegades, segurament després ja tindrem una inèrcia que ens rentarem més les mans. Tal vegada va bé, perquè ara ens rentava un pot. La veritat és que sí, serà un bon hàbit, però sense extremar, no? I sobretot per evitar aquestes obsessions, no? Si pots, o sempre t'hi puguis, mantén, com han dit, les rutines diàries. Per exemple, l'aixecar-te al matí, si t'aixecaves a les 7, si vols donar un poquet més, t'aixeques a les 7:15. Però manté la rutina. I tu em diràs, però què tens que fer a les 7:15? Jo, doncs pots fer moltíssimes de coses, aprofita el temps. Però imagina't tu que t'anaves a dormir normalment a les 10:30 i t'aixecaves a les 6:30, per exemple. Doncs ara el que faràs serà invertir el teu cicle de son. I t'aniràs tal vegada a dormir a la 1 o a les 2 i l'endemà potser a les 12 ja estaràs dins el llit. I tot això també després serà molt difícil de recuperar. És un desordre, no? És un desordre. Per tant, l'ordre és molt important, la rutina, l'estructura és molt important. I si seguim l'estructura que teníem, i després si hi ha moments que no teníem res a fer, ja sabem que podem fer moltes de coses, que és pensar, que moltes vegades no ho feim, crear aquestes rutines és molt important i seguir les rutines que teníem. Per exemple, menjar a la mateixa hora, si per exemple antes no ho podies fer correctament perquè havies de... potser eres professor o professora i activaves a les 3 i no podies anar fins a les 3:30. Si ara pots seguir fent això mateix, millor. I si no, es crea una estructura que almenys durant aquests 15 dies puguis tenir aquella rutina sempre igual. I això t'ajudarà molt al teu aspecte psicològic. És a dir, la teva salut mental se beneficiarà d'aquesta rutina. No? Això si tenc qualque missatge te'l vaig demanant, o espera'm quan tu No, interactiu, vol dir tu, molla, va. Bé, en principi ja mos donen l'enhorabona, Pep, mos demanen si el programa quedarà gravat. Evidentment, quedarà gravat, el penjarem a la nostra web, a les xarxes socials i poden dir que t'estan filmant, això no sé on ho penjareu, Pep. Martí, on anirà això? On anirà això, Martí? En el Facebook de Mindfulness Pollença. Facebook Mindfulness Pollença podreu veure la gravació, a través de la ràdio el podreu escoltar
i a través de Mindfulness Vallença el podreu sentir. Com conscienciar i treballar les relacions pares-adolescents, aquesta etapa tan difícil que tenim pares amb fills adolescents, dins casa en aquests moments. Perquè clar, són 15 dies conviure amb adolescent, que això ja no havia passat mai, passar tantes hores junts amb un adolescent en aquest cas. Sí, és una pregunta, gràcies, perquè és una pregunta molt interessant. Molt interessant des del punt de vista de que ja de per si, dins la normalitat quotidiana, és complicat conviure i tractar els adolescents, no perquè els adolescents siguin millors ni pitjors que els adults, sinó perquè tenen un altre tipus de tempo, és a dir, un altre tipus tenen el seu sistema hormonal, que està tal vegada molt activat, nosaltres tal vegada no el tenim tan activat i això fa que hi hagi una contrastació, no? Bueno, aquí hi ha una cosa molt clara, nosaltres tenim, i en totes aquestes coses tenim alguna en comú, és a dir, sempre tenim alguna cosa en comú. Si vos fixeu, moltes vegades, quan xerram amb els vostres fills, les vostres filles, adolescents, sempre t'escolten més quan sintonitzes amb ells, en el sentit que parlin de qualque cosa que a ells els importi també. Que hi ha alguna en comú que tingueu, i ara teniu alguna en comú, que és precisament aquest estat d'alarma degut a aquest virus, no? Per tant, parlar-ne en aquest sentit, en el sentit de lluita comuna, és molt important. Però, a part d'això, després hi ha de quina manera aquella persona que tu veus nerviosa, tal vegada més que tu, aquell adolescent que està acostumat a tenir aquells inputs, aquells estímuls tan forts, que ara se sent se sent menys estimulat i ha de mestir aquesta estimulació, no? Per això avui farem una pràctica que és molt interessant, és a dir, que cada vegada que aquella persona vulgui sortir del botador, en el sentit que, en el bon sentit de la paraula, que vulgui tenir aquella estimulació i es posa nerviós, fem aquesta pràctica molt senzilla que farem i a poc això arribarà a convertir-se en un hàbit i arribarà que aquella persona se'n donarà compte que ella mateixa se pot autorregular. Nosaltres vam fer tant aquí a la ciutat de Colònia com per exemple també a Menorca i a altres ciutats han fet un tipus determinat de maneig d'autoregulació emocional per a adolescents i allà on ells veuen que els pot servir aquelles tècniques sempre són les tècniques més lògiques i més senzilles, és a dir, ho veuen molt més ràpid que tal vegada que els adults. Per tant, amb això no passeu pena que no el puguin veure, que no el puguin entendre, que no el puguin fer, sinó que ells ho faran, ho entendran i ho veuran també. I si ho fem en conjunt, doncs ja seria la guinda del pastel, seria molt millor. Un altre, aquest era en tema d'adolescents, però també m'on arriba un altre en qüestions de relacions de parella, com afrontar les relacions sentimentals a les parelles que conviven. Molt bé, també és un bon tema, gràcies. És un tema molt interessant i que llavors el respecte. El respecte no, però no respecte a l'altra persona. I és un poc un tòpic, això, el respecte a l'altra persona. No, el respecte a tu mateix. A tu mateix perquè d'aquesta manera projectes aquesta actitud i que respecte cap a aquella persona. Sempre, quan hi ha una situació de crisi, normalment la persona que estimes més és la persona que rep, ja ho hem dit abans. I si la persona que estimes més és la teva parella i està de vora tu, doncs serà la persona que rebrà. Si ella ho rep i sap que ho fas perquè és la persona que estima més, tal vegada minvi aquestes tensions, no? També hi ha una sèrie de tècniques que també donen programes que té que veure de quina manera la parella se pot arribar a coordinar aquesta desincronia que té. Tal vegada una part de la parella té una responsabilitat més alta o diferent a l'altra i això fa que hi hagi aquesta desincronia. En aquests moments la responsabilitat ha de ser conjunta i ha d'haver aquest factor comú que també uneixi la parella. Saps que davant d'aquesta situació que ara ens trobam, ara potser ja la gent està més conscienciada, però fins ara hi havia gent que ja veia que era una situació alarmant fa estona, però altres que no, que som uns exagerats, que la situació no és per tant. Si dins una parella hi ha les dues opinions, un punt de vista més alarmista, més de passar pena, i l'altre és un exagerat, clar, val més no xerrar d'un tema si cada cadascú pensa diferent? No sé com ser, no xerrar d'un tema, perquè ja hem dit que la gent no se diu... Però en part de convèncer l'altre que pensi com tu, no, respectar l'opinió. Exacte, no se tracta de convèncer. És a dir, en aquest cas, quan tu estàs fent això, és que vols vèncer aquella persona. I precisament és al revés, és convèncer. I convèncer no convences en paraules, que sempre les paraules poden dir qualsevol cosa per la boca, ha de ser d'actituds i conductes. És
És a dir, si tu a aquella persona li dius, escolta, tranquil·litza't perquè això tenim per 15 dies o per mes, per tant hem de conviure junts, per tant el que hem de fer és intentar fer coses que no podíem fer antes, etc, tot el que hem dit, i ho fas des de la teva pròpia actitud, és a dir, que vegi aquella persona que tu estàs calmat o estàs calmada i i estàs millor, és a dir, no s'afligis tant, aquella persona de qualsevol manera voldrà part d'allò pas teu, no? I te creurà o t'escoltarà com a mínim, no? I a partir d'aquí començarem a que, en vez de vèncer aquella idea, que tanmateix no hi ha cap idea que sigui la perfecta, sinó que cada qual té la seva, per les seves vivències, la diferència serà que aquella persona se convenci. O tal vegada farem una mitja de convenciment, de que ni un ni l'altre, sinó que fem una cosa entre mitges. Està bé que hi hagi una part de la parella que sigui potser un poc més expansiva i l'altra que sigui més calmada, perquè poden fer alguna cosa intermig. Això és una bona combinació de parella. I bé, jo t'estic fent preguntes i el temps me'ls va passant i sé que tenim la part més pràctica i també torno a recordar-nos a ells que podeu telefonar al 971 53 54 55 i podeu escriure radio@jpollenca.net. Aquest tema que no hem parlat, de pànic, el que ha passat a les grans superfícies, la gent anant a comprar, ens han dit des del govern central, des del govern de les Illes Balears, ho avui t'ho ha tornat a recordar, tindran subministrament, no hem de passar pena, però ens han tornat locos. Què ha passat? Això és una situació de pànic i d'angoixa. Sí, és una situació psicològica molt clara. Molt clara té dos factors que s'han juntat i ha sorgit això. Per exemple, heu fet l'exemple del paper higiènic, per exemple, no? Això? És un fet molt clar. Primer de tot, els humans, la raça humana, nosaltres, ens costa fugir de la nostra zona de confort, que diuen, no? Aquesta zona que tenim més controlada. I tal vegada el paper higiènic és una part, i dins el concepte psicològic se diu senyals de seguretat. Senyals de seguretat que tots en tenim per poder tocar mare de qualsevol manera, no? I el paper higiènic en aquesta vegada el que ha fet ha estat cobrir aquesta cota de seguretat. Però una cota de seguretat perquè per aquesta part més higiènica, no? Però això no hi és passat a més si no hi ha hagut un altre factor. Que és un factor d'un senyor que no mia, perquè va morir a Honduras i als anys 70 va fer i va crear el que és la part de condicionament vicari. És a dir, què feim nosaltres? Nosaltres feim el que els altres fan perquè ens creiem que això de qualsevol manera, això es diu polaritat grupal també. I és que a partir de que aquella persona a més té un senyal de seguretat i tenint en compte que les estanteries del súper, així com per exemple, les llaunes de tomàtica, en un metre quadrat n'hi pot haver 100, perquè són petites. La part d'higiènic ja se és molt voluminós, per tant, quan ja se'n duen 5 o 6, allò ja se buida, no? I això el que fa és que hi ha aquesta polaritat grupal, tal vegada de tot d'una i a través d'aquesta senyal de seguretat aquella persona se'n va de dues, la de darrere en vez de dues se'n va de dues i mitja o tres, i després a poc allò se va quedar buit, i aquí va començar el pànic. I amb això tot el que tenia que veure en això va començar amb l'higiènic, però la farina, tot el que siguin pastes, tot això ha passat precisament per això, per aquests dos factors. Un factor, primer, de senyal de seguretat i un factor d'aprenentatge vicari d'aventura, que també té a veure amb aquests dos conceptes psicològics. Per tant, és normal. Això que ha passat és tot normal. No ens han tornat locos. No ens han tornat locos. És que si no compraves paper higiènic pareixia que no eres normal, encara que el tinguessis a casa, no? Això és el que es diu polaritat grupal. És a dir, que feien el que fa el grup. Però, de qualsevol manera, això molt demostra que aquestes conductes humanes estan totalment normalitzades. I la persona que tingui que seva 10 fardos d'higiènic, fantàstic, no passa res. No passa res si els té o no els té. En aquest cas perquè no caduca, però sí que hi ha gent que ha invertit i ha fet una despesa econòmica en productes de caducitat que potser ens haurà de pensar. Sí, i això té a veure amb el que és la conducta d'evitació de la nostra emoció, que avui el que farem precisament és entrar dins aquest apartat. És a dir, nosaltres, els humans tenim emocions, no n'hi ha cap que sigui ni positiva ni negativa, sinó que totes les emocions són positives perquè són nostres i totes ens han ajudat a que avui en dia l'espècie humana estigui aquí on està. Per tant, és molt important saber això, saber que qualsevol emoció, sigui d'angoixa, sigui d'estrès, sigui d'ansietat, sigui d'alegria, sigui de pena, totes tenen el mateix valor, són positives. A partir d'aquí, nosaltres, a les que no ens agraden massa, els volem evitar. Per exemple, en una situació d'angoixa, volem evitar la situació d'angoixa. I què fem? Fem coses per evitar aquesta situació, però no manejant la situació. Per tant, la situació i aquella emoció segueix allà mateix. I del que se trata, i els anys que donaran, serà precisament
manejar aquesta emoció. I aquesta emoció d'angoixa que no ens agrada la podem manejar en el moment que passi i aquesta desapareixerà i no se mantindrà en el temps. Precisament, aquesta conducta d'evitació que els humans feim té que veure amb això. Jo me creo una angoixa, no saber que tinc paper higiènic i què faig? En compro. Clar, això està bé si en necessites, però si no, i el que tu has dit, si fem còpia d'algo que no hem de menester, és una situació d'evitació que té conseqüència negativa, ja per la fi, perquè al final se mos té d'utilitzar. Trucarà, la gent ha gastat més de lo que pot, a lo millor, en aquestes altures de més. Exacte. Per tant, això també és el que farem en aquests programes, de manera de com podem manejar la nostra emoció en un moment i que aquesta emoció no perduri, si nosaltres pensem que és negativa, no perduri en el temps. Després també te volia demanar una altra qüestió. En aquests moments de confinament han tingut molta comunicació a través de WhatsApp i les xarxes socials. Han dit que, com t'he dit abans, potser amb amics han rigut. Aquests memes ens han fet passar una bona estona, que hi ha moments que dius ja no en treuen més, el man corre davant d'una situació d'aquesta. I això també ho hem de dir perquè a través de les xarxes socials i de WhatsApp ens arriba molta informació falsa. Arriba un moment que dic, ja no vull escoltar més vídeos, que escoltes àudios d'un metge de no sé on, un investigador de no sé quants, i vídeos que ja són alarmistes, que ens arriben informació d'altres països, de Catalunya, situacions. Val més deixar d'escoltar un poc tot això? Això està molt bé que m'ho demanis, perquè és algo que tu mateixa ja... T'autoregules. Sí, no, tu mateixa ja ho has dit. És a dir, el més important és que les estratègies, és a dir, nosaltres aquí donem estratègies en aquests programes, d'acord? Però les estratègies que tenim cada un de nosaltres ja ha creat unes estratègies i aquestes són les millors per nosaltres. És a dir, nosaltres podem potenciar aquestes estratègies i podem arribar a conèixer-ne algunes. Però qui més o menys té aquella estratègia per aquell metge. I cada un té la seva. Per tant, això és molt important que els potenciïn aquestes. I si tu, per exemple, veus que allò ja és massa, tu ja veus que sí, escolta, estaré 2 hores i després què faré? Tu ja saps que si ve d'aquest és alarmista, si ve d'aquest altre és positivista... Sí, ja coneixes la persona, evidentment. I ja coneixes el grup. O si vull riure, sé on he d'anar, no? I clar, el que fas, silenciat, a la vegada... Bueno, el seu silenciós a tots els grups, però si tens qualque grup que potser és un poquet més positiu, aquest és el primer que ha de mirar, no? No pots dir jo, això ho saps tot. Sí, això ja ho sabem, ens autoregulam, no? Bé, molt bé, Pep, no sé, jo t'he tallat en un moment que tu anaves explicant i... Sí, tenim pautes, però quan ja tenim altres programes per ensenyar. I ara, si voleu, podem fer, si no hi ha altra qüestió... En principi, no ens han arribat més qüestions en aquest moment. I doncs farem una petita pràctica, que aquesta petita pràctica com que quedarà gravada, cada qual se pot baixar, si no se'n recorda tot el que hem fet, tant a Ràdio Pollença com a Facebook, com per tot, no? Molt bé. Com vosaltres vulgueu, podem començar. Vinga, i tant volar. Aquesta pràctica, primer de tot, el que us tinc que dir és que és una pràctica clàssica de relaxació emocional, que vol dir que en principi no té res a veure amb algo que sigui complicat de fer. Per això, aquesta d'avui poden fer els infants, poden fer les persones majors, pot fer tothom a casa seva. Primer de tot, se tracta d'agafar una posició que sigui més o menys còmoda. Seguts una cadira, en terra, com? Sí, seguts una cadira, és molt interessant, o també ajugut al llit, també, o un s'hi pot, que no estigui estirat en un sofà o estigui ajagut a la cadira, no? Això és molt important. Per què? Perquè aquesta posició de la cadira ens donarà una actitud també per la pràctica. La nostra posició hem de tenir en compte que quan nosaltres volem mostrar una actitud, la posició és un 50% d'aquesta retroalimentació que ens dona la nostra posició, la nostra actitud. Per tant, és molt important. Si tu vols, per exemple, donar una bona impressió, has de riure i has de donar aquest aspecte de més positivista, tal vegada amb un somriure, tal vegada els ulls més oberts, etc. Això ja ho sabem. Això ens dona feedback al nostre estat d'ànim. Això ja ho explicaria més endavant. Per tant, les normes de la posició serien una postura que sigui digna, que sigui més o menys còmoda. Si estem asseguts, les mans damunt les cames, els peus totalment de contacte amb el trispol, l'esquena més o menys correcta, la barbilla un poquet endavant per no forçar les cervicals
I això ho podem fer tant amb els ulls tancats com oberts. El problema dels ulls oberts és que hi ha molta estimulació, que està per davant nosaltres, i per on despistem o no podem anar. Però no passa res, la gent hi vulgui pot fer els ulls tancats o els ulls oberts. I farem un recorregut corporal, de manera que començam a la coronilla del cap i començam a baixar pel coll, per la columna vertebral, per les xateres, per les cames, fins a les plantes dels peus. I ho fem a un ritme suau, de manera que començam a gaudir del nostre cos, de manera que començam a sentir els estímuls que ens pot donar, mitjançant la nostra atenció, al nostre cos. Poden ser estímuls de picor, poden ser estímuls de tensió, inclús de dolor, de la relació amb la roba, el rosament, qualsevol estímul que sigui cridaner en el nostre cos. I ens centram en aquell punt, en el punt que nosaltres gaudim, nosaltres el triem, no? I això comença a fer un stretching, un estirament de l'atenció, que és la que hem de mestre per fer aquest exercici. Si ens centrem en una picor, hem de procurar de no gratar-nos, és a dir, hem de procurar no moure-nos, és a dir, les mans damunt les cames, els peus totalment en contacte amb l'altre espol i no ens gratam, si podem. Si no cal més, que és gràtic, però l'ideal és que facem que la reactivitat amigdalina, que això un altre programa que tenim temps ja ho explicarem, no venci a la part de l'òvul prefrontal, que és aquest més disposat a la presa de decisions i precisament a manejar aquesta emoció. I ara és l'hora de centrar l'atenció a les fosses nasals. És a dir, a poc, anant centrant l'atenció a com entra la respiració per les fosses nasals, a la inspiració, podem veure el canvi tèrmic, és a dir, quan entra l'aire fresc per les fosses nasals a la inspiració i com surt més tard, a poc, a l'expiració. I la nostra atenció s'acol·loca totalment a les fosses nasals. Ja estan, d'aquí pot haver estímuls de fora que distorsionen la nostra atenció, però igual, això és el de menys perquè cada vegada que se'n vagi l'atenció la tornem a dur allà mateix, a les nostres fosses nasals, simplement així. Inspiram i expiram en normalitat, sense fer una respiració forçada. I aquesta atenció a la respiració ens dona la capacitat d'autoregulació de nosaltres mateixos, ens donem compte que poquet a poquet la nostra ànsia, la nostra preocupació se va calmant i l'atenció se centra només a les fosses nasals del nostre nas, observant com a poc entra l'aire fresc i la inspiració i com va sortint més tard a l'expiració. I això més o manco ho farem d'uns 5 minuts. No tenim aquests 5 minuts aquí a la ràdio, però cada qual ha de ser, quan faci aquesta pràctica, aquesta atenció a la respiració, ha d'anar directament a les fosses nasals, directament al canvi tèrmic que succeeix quan respiram entre la frescor de la inspiració i quan està a l'expiració. Després d'aquesta part de l'exercici farem 5 respiracions més profundes. Aquestes ens donaran ja aquesta pau, aquesta capacitat de relaxació amigdalina. Amígdala és una estructura ja parlant que està en el cervell i que la mos calmarà i la que necessitem calmada per poder gaudir d'aquesta situació de l'alma. Per tant, la diferència serà 5 respiracions, en conjunt d'aquestes 5 els dirigiré. Inspirarem, deixarem 3 segons, inspirarem per el nas i expirarem per la boca, amollant l'aire molt a poc a poc. Per començar, inspirem. Deixem 1, 2, 3 i expirem. Poc a poc. Inspirem. 1, 2, 3 i expirem. Inspirem. 1, 2, 3, expirem.
inspirem. 1, 2, 3 i expirem. Farem un altre, inspirem. 1, 2, 3 i expirem. Ara ja tenim l'atenció totalment a punt. Començarem a moure els dits de la mà dreta, amunt i en suavitat, sempre en consciència de cada un dels moviments. Estem en contacte totalment amb el nostre cos. Girem els dits de la mà esquerra, també fent el mateix, consciència de cada moviment, amunt. I ara tancarem i obrirem els punys de les dues mans, en suavitat. Podem moure les munyetes, els braços, colzos, ombros, el cor, cervical, dorsals, lumbars, lleberes, cuixes, genolls, peus, turmells. I així ja podem obrir els ulls i ja estan com si haguéssim fet un reset. I això, en quin moment me'l recomanes que ho facem? També molt bona pregunta, molt bona qüestió. Això s'hauria de fer 2 vegades al dia, perquè és d'aquests hàbits que a poc anirem recollint i en un moment determinat que tenim aquest moment de reactivitat emocional, serem capaços, amb el temps i la pràctica, de poder esperar abans de reaccionar, abans de contestar, abans d'insultar-nos que tenim davant, o abans de fer una cosa i després ens arrepentirem, no? Això és per eliminar aquesta reactivitat, a més de remanejar aquesta reactivitat emocional que se donarà en bastantes ocasions en aquesta situació d'alarma. Molt bé, hem de saber també gestionar un poc les nostres emocions, no? A vegades no és fàcil, sobretot també els infants que els sàpiguen gestionar. És cert, sí. Bé, on hem d'anar? Tenim res un minutet. Recordem que tornarem a tenir aquí dilluns que ve a la mateixa hora, en principi. Com vosaltres vulgueu, si voleu entre setmana també. Jo a qualsevol moment m'ho deixo amb una dia d'antelació i m'anirà bé. I mos organitzam. Sí. I recordem, els oients, teniu l'oportunitat de resoldre dubtes, tant en directe com els podeu anar enviant i el pròxim programa els hi farem arribar a Josep Lluís Reig, 971 53 54 55, radio@ajutapollenca.net. Avui bé, hem tingut la sort de que Josep Lluís Reig, psicòleg clínic, ens ha oferit fer aquest programa, un programa per ajudar entre tots a viure millor aquesta situació mai vista, el que comentàvem, mai ens imaginàvem trobar-nos en una situació així, i està, no és una pel·lícula. No, i se tracta d'aprofitar-ho, ja de vegades no ens tornarà a passar. Hem de treure una part positiva de tot això, no? Optimitzar tot aquest temps. Això és un missatge, sí, aprofitar-ho. I amb aquest missatge te volem donar les gràcies, recordant als oients l'oportunitat que tenen en tu a través de la ràdio municipal, aquest servei públic que volem oferir, i bé, ja acordarem quan tornes. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Super. Que va. Molt bé. Adéu.